Bona tarda, autoritats, amics, amigues. En primer lloc, és un plaer estar aquí i poder compartir els pròxims 15 minuts, pròxims 10, 15, 12 minuts. Intentarem ser breus per també no allargar molt la jornada. Intentar compartir amb tots vostès el que són els eixos principals, els eixos estratègics sobre els que des del Departament es proposa impulsar les xarxes de proximitat des de les administracions locals. Bàsicament, i m'alegra que recullo molts dels comentaris i coincideixo amb molts dels comentaris que ha fet l'Isma i molts dels que ha fet el Ricard. I en aquest sentit, m'agradaria també sumar-me o juntar-me amb el crit positiu o amb la tendència positiva que ells han manifestat sobre les xarxes de proximitat. És cert que és un canal que cada cop està més a l'alça. Tenim algunes dades, algunes mètriques de quin és el volum que en aquests moments es comercialitza per aquest canal. I a més és un canal que en moltes ocasions no té el factor preu com el factor important. És a dir, ho que deia molt bé l'Isma, té un factor de qualitat, té un valor afegit que ens allunya del preu en un context, no ho hem de negar, en el que, i les notícies realment que sentim en diaris, en premsa, etc., en un context en què el preu sembla que sigui l'únic que té el consumidor al cap. És bo, és positiu veure que en les xarxes de proximitat, en la venda directa, en la venda en canals curts, això no és així i que hi ha altres elements, hi ha altres valors afegits que el consumidor percep i que té al cap. La venda de proximitat, no només en el sector agroalimentari, també en el sector d'artesania i altres productes de no alimentació, és una tendència que està creixent, però evidentment el sector agroalimentari ho està fent d'una forma molt important. I ho està fent de forma molt important a Catalunya precisament perquè tenim la sort, o hem tingut el bon saber fer, de que s'han juntat una espècie de tres potes miraculoses al voltant d'això. Una estructura productiva, uns productors que treballen en qualitat del producte i una estructura de canals de distribució, com podria ser els mercats municipals, als que feia referència anteriorment l'Isma, forts i potents, però també un sector públic que està apoyant i ha apoyat i apoyarà les polítiques de desenvolupament rural en el món agroalimentari i sobretot també cal destacar la figura d'un conjunt d'agents socials, Slow Food, per exemple, Fundació Món Rural, tenim molts, un conjunt d'iniciativa social, d'iniciativa cívica, que han permès construir certament un encaix o un important treball en els darrers anys per a que aquest sector estigui mantenint o estigui mostrant índexs de creixement important. Ara bé, dit això, és veritat que necessitem pels pròxims anys que aquest sector creixi d'una forma ordenada o, si més no, deixeu-me dir, coordinada. I en aquest sentit, és on es desenvolupa o on es vol situar el pla d'impuls a les xarxes de proximitat que des del DAR s'ha treballat. Algunes dades respecte al que és el comportament de la demanda, el que feia menció anteriorment. Fa 3 anys, aproximadament 36% dels consumidors deia que havia comprat alguna vegada en venda directa. Passats 3 anys estem en un 41%. O sigui, hem crescut 4 punts de consumidors que diuen que han comprat en canals curts algun cop. Ara bé, si bé un 40% és certament una taxa de penetració força elevada, o almenys força positiva, tampoc no ens hem de deixar enganyar per ella. És cert que en aquests moments molts d'aquests consumidors són consumidors esporàdics o que realitzen aquesta compra com una compra de complementarietat, una compra en origen, i que en molts casos respon més a una realitat que es troben quan estan, deixeu-m'ho dir, realitzant factors turístics o activitats lúdiques, una visita a una masia rural, una visita a un poble, baixen a Pont de Suert, quan estan realitzant alguna activitat en origen en les zones productores en les quals, pel que sigui, perquè existeix un mercat de pagès, un mercat de sedentari, una agrobotiga o el que sigui, ells aprofiten per fer una compra, diguem-ne, en origen de productes d'àmbit o de xarxa local. I certament també, en molts casos, molts d'aquests productes que es venen des de les xarxes de proximitat, com podrien ser productes, deixeu-me dir, premium o productes que no trobes en altres formats de distribució, moltes vegades aquests productes els trobem només en l'àmbit del món productiu, en l'àmbit d'origen, no en les grans bosses de demanda com poden ser Barcelona. Pots posar un exemple molt concret. L'altre dia a Pont de Suert hi havia una venda de bolets aprofitant la tornada al Pont del Pilar i tothom estava comprant un producte que realment és específic, que no pots trobar en els canals de distribució habituals o que difícilment el pots trobar d'una forma generalitzada i que en canvi sí que trobes en molts casos en aquestes xarxes de proximitat en origen. Això ens col·loca certament en una situació optimista, 40% de taxa de penetració, però també amb un repte important, que és que hem d'aconseguir, per un costat, que aquest consumidor
que ja certament ha comprat algun cop en xarxes de proximitat, el aconseguim fidelitzar per augmentar la seva freqüència de compra quan es troba també en zones de destí, no només quan el movem en zones productores, i aquí, de nou, en el pla director recollim com a forma important per fer això les estructures de comercialització de producte, especialment de producte fresc, evidentment, que tenim en les grans zones de demanda, l'àrea metropolitana de Barcelona, i on, de nou, i recollint de nou el comentarialisme, on crec que és molt acertat, tenim 40 mercats, 44 mercats municipals, on després en farem alguna menció, hi ha un servei de venda assistida, explicació d'una història darrere del producte molt important. És un dels elements que hem de tindre en compte per augmentar aquesta freqüència dels compradors. I l'altre és, evidentment, hem de treure nous compradors. I per això, jo crec que hi coincideixo plenament amb el que deia en Ricard, hem d'utilitzar tots els canals que tinguem per transmetre quin és el valor afegit que li volem donar al producte de proximitat. I aquest valor afegit podrà tindre diferents components i després hi entrarem amb elles, però certament qualsevol element de comunicació, siguin xarxes socials per dirigir-se a un àmbit de població, un àmbit de consumidor potencial molt més elevat, o per dirigir-se als joves, a la gent que avui en dia actualment es mou sobre xarxes socials i genera opinió en elles, doncs són tots els canals que hem d'aconseguir treballar per atreure aquests nous consumidors. I això ho hem de fer, com deia, en un moment en el que per l'efecte de la crisi o per l'efecte conjuntural que estem vivint aquests anys o aquests mesos, la demanda està sofrint o està experimentant un canvi en la forma de comportar-se. Estem veient que la demanda mitja, els hàbits de compra del consumidor s'estan polaritzant i certament sí que hi ha una bossa, una massa de consumidors que clarament està col·locant el factor preu com a únic element decisor a l'hora de fer la seva compra, però també estem veient que apareix una nova demanda de consumidors molt més exigents, molt més informats, i jo diria molt més selectius, que possiblement hagin augmentat la freqüència de compra del seu producte, ja no compren 5 quilos de taronja, sinó que potser compren 1 quilo cada 3 dies, perquè volen ajustar molt més allò que necessiten consumir en el curt plaç, però estan disposats a continuar pagant un valor o un preu o un producte que per ells el percebin o el tractin o se'ls realitzi com un producte de més valor afegit. El divendres parlava amb una persona d'una gran superfície, no era alimentària, però jo crec que aplica el cas, i ell deia que en èpoques de bonança econòmica, bàsicament un obria les portes, deixava que els consumidors passessin tots cap a dins i anaven comprant. Diu, avui en dia hem de lluitar cada consumidor un a un i un darrere l'altre, i en aquest cas els hem d'explicar als consumidors què estan comprant, els hem d'explicar quina història té el producte i els hem d'explicar què és el que volen consumir, per què ho volen consumir i com ho consumiran. En aquest sentit, és evident que jo crec que la xarxa de proximitat, on pot haver-hi un pagès que expliqui una història, o les xarxes o els formats de venda assistida, com pot ser, com dèiem, els mercats municipals o els canals de comunicació on es pugui explicar aquesta història, parteixen clarament d'una posició privilegiada respecte a altres formats on no tens aquesta possibilitat o tens aquesta persona que et pugui explicar aquesta història. Em sembla que Marta Abella, m'he apuntat aquí, deia, escolta, el primer lloc d'àmbit social són els mercats municipals, la conversa de barri o alguna cosa semblant que apuntava, jo la subscric plenament, és a dir, realment hi ha unes estructures comercials i particularment les de xarxa de proximitat que ens permeten comunicar una història darrere un producte. Si intentem estimar, i és cert que és un sector que hi ha molt poques dades oficials, hi ha molt poques dades estructurades i això és una de les qüestions que el pla vol posar en valor, és a dir, hem de poder saber i dimensionar el sector d'una forma molt més acurada, però fent estimacions i partint de diferents fonts i diferents agents consultats, bàsicament, i sobre els productes principals que es comercialitzen en xarxes de proximitat, és a dir, hortalisses, verdures, fruites, vi, patata, carn, ou, olis, i en major mesura formatges, mel, etc., estem parlant que el canal representa el 3% en quilos de les ventes d'aquest tipus de productes. Això ens col·loca, i sobre el pla, això en valor econòmic, bàsicament estem parlant d'uns 19 euros per persona a l'any, sobre Catalunya, evidentment, i sobre uns 125 milions d'euros. Òbviament, això ens col·loca en un objectiu que hem estat debatent sobre aquest pla, que és un 7% de les ventes. Hauríem de ser capaços, amb l'impuls que tenim, amb l'inèrcia que tenim i si coordinem les accions, de situar les ventes en el 7%, doblar l'activitat econòmica actual al voltant de les xarxes de proximitat. I també hauríem de ser conscients que, si un analitza altres zones internacionals, model francès, model de la Toscana, model de Canadà, hi ha habitualment un sostre del 10% en el que és les xarxes de proximitat. És a dir, tampoc no podem nosaltres voler ser més optimistes que algunes zones on porten temps treballant-hi i de les quals n'aprofitem moltes ensenyances.
Per tant, doncs, com a primera dada per posar en valor, estem parlant d'uns 19 euros per persona a l'any i l'objectiu raonable que crec que es pot assolir amb la complicitat i la coordinació de totes les administracions és, diguem-ho així, doblar aquesta xifra en els pròxims anys. Ara bé, per passar d'aquest 3 a aquest 7% tampoc no podem fer-ho o no ho podrem fer si no busquem una estratègia compartida i no busquem o posem certes prioritats en les accions que anem a desenvolupar. I aquí bàsicament veureu que recollim les que ja s'han comentat a dia d'avui, és a dir, per un costat la demanda. Hem de buscar com comunicar i com associar un valor afegit a aquest producte, evidentment la qualitat, les propietats organolèptiques, la maduresa, després en parlarem, són un d'aquests valors, però n'hi ha molts altres que poden jugar i que els hem de posar en valor. I hem d'aconseguir no només captar gent quan fan la visita en cap de setmana, sinó després fidelitzar aquest consumidor i dotar-lo d'una accessibilitat al producte també on estan les zones de demanda o on estan bàsicament el consumidor, els 5 milions de consumidors, 4 milions de l'àrea metropolitana. I dit això, per fer-ho, per atacar el comportament de la demanda, per fidelitzar el comportament de la demanda, el que és absolutament necessari, i per evitar que això acabi sent, deixeu-m'ho dir, un canal molt folclòric, sinó vertebrar un autèntic canal, dotar d'una estructura al sector de proximitat, hem de definir i hem d'actuar molt sobre el que és l'estructuració del sector. Bàsicament en dues línies. Una, en el petit productor, buscant agregacions que els hi permetin generar sinergies en el que són els actius de comercialització i en el que són els actius de distribució logística de producte. No podem esperar o no li podem demanar al pagès, deixeu-me simplificar, que no només estigui mirant el camp, sinó que també es dediqui a mirar el consumidor, a transportar-li el producte i, a més, a comunicar, ja sigui a través d'una xarxa o a través de qualsevol altra acció publicitària, a comunicar el valor del seu producte, perquè al final el pobre pagès, amb tot el respecte, no podrà dormir, ja treballa 24 hores, ni farem treballar 30 al dia, no? Per tant, és important que des de les administracions, i sobretot en aquest cas des de les administracions locals, des de l'àmbit dels consells comarcals, des de l'àmbit de les diputacions, es treballin a generar estructures, agregació d'operadors per a facilitar els mecanismes de comercialització i de logística perquè el producte no només el puguem trobar de forma important en els mercats d'origen, sinó també en els mercats de destí. I això passa, evidentment, per obtenir i, diguem-ne, garantitzar cadenes de distribució fiable. I aquest és un dels grans reptes que també ens plantegem des del Pla i sobre el qual és important dotar o buscar mecanismes que ens permetin garantitzar, per dir-ho així, que quan el producte té que estar en les condicions òptimes, en el moment ideal, en les zones de demanda, àrea metropolitana, així es faci. I un exemple molt concret d'ell podria ser els canals de venda per internet. Pot ser un canal minoritari, pot ser un canal que creixerà amb el temps, però en qualsevol cas, a diferència de quan un compra un llibre per Amazon, que me'l porten a casa i si no hi soc, sé que em deixa MRV, per dir alguna cosa, un paperet, i el vaig a buscar quan vull o quan em ve bé. Si em porten una cistella de fruita fresca, certament, si jo no estic a casa, tindré un problema, perquè quan el vagi a buscar, ningú em garantitza que el transportista hagi fet un ús, el transportista, en aquest cas un transportista generalista, que hagi fet un bon ús de la cadena de tractament o de cura d'aquest producte. I per tant això ens obliga a tindre, i en els casos que hi ha a Catalunya, casos d'èxit que han funcionat bé, els obliga a tindre una cadena logística molt tensionada i molt controlada i sobre les quals clarament cal fer un esforç per mantenir aquest plus de qualitat o aquest plus de servei respecte a altres formats de distribució electrònica o a través de portals com puguin haver-hi. Dit això, juntant o complementant les paraules que deia l'Isma, el valor afegit que hem d'anar a buscar sobre aquests productes, bàsicament, jo crec que l'hem de situar en 4 grans eixos i així ens ha sortit reflexat també arrel de totes les reunions amb els agents. És, òbviament, un producte de major qualitat, amb un estat de maduresa o amb un estat de tractament en origen per part de la pagesia, la ramaderia, etc., amb molt més carinyo, deixem-ho dir així, en un optum òptim de maduració, amb un cicle de distribució molt curt i, per tant, amb un lead time molt menor que permet unes propietats organolèptiques molt més positives en l'hora del seu consum o a l'hora de la seva compra. Ara bé, no hem d'oblidar també que sobre aquest canal, i així s'ha demostrat en alguns casos, que ho han aprofitat, hi ha molts altres valors afegits que podem aprofitar i sobre el qual totes les administracions hi poden actuar. El primer d'ell és que moltes vegades hi ha una experiència de compra darrere, ja sigui perquè hi ha una activitat turística, de lleure, o perquè hi ha una vivència o una història darrere aquell producte o darrere aquell productor. Sortia fa un moment una bona rebuda que ha tingut la Fageda en el Twitter. Podria ser un cas d'un producte que més enllà del propi iogurt té una història darrere. I evidentment també hi ha un servei, que apuntava abans, un servei personalitzat, una atenció específica a l'hora d'explicar-li al comprador el tracte amb el comprador, la relació de confiança. Com deia, hi ha una història
que és important que algú transmeti. I en aquest cas, de nou, em sumo a moltes de les iniciatives o moltes dels comentaris que s'han fet a través del Twitter, que realment moltes vegades on tenim xarxes de distribució en venda assistida, tenim una persona que és capaç d'explicar una història, de transmetre una història a un comprador que acaba sent una de les formes de fidelitzar-lo sobre aquest particular. I finalment, com a últim punt, jo crec que també és important que tinguem present que l'accessibilitat del producte, així com en origen en molts casos podem estar representats per productes puntuals que el comprador, quan es troba en els mercats d'origen, el pot trobar. Quan estem parlant del sector de la demanda, és important que aquells espais on es trobi representat el producte de venda en proximitat han de tindre una amplitud de gamma o una varietat de gamma suficient perquè, en aquest cas, el comprador en destí pugui fer-ne una compra completa o pugui, en un sol lloc, en un sol espai comercial, pugui comprar la majoria dels productes frescos. Intento alleugerar i en 5 minuts acabar la presentació. En qualsevol cas, el pla director que va encarregar el departament el que pretén és precisament buscar aquesta coordinació entre els 3 grans agents que estan movent o impulsant les xarxes de proximitat, el sector productiu, el sector o l'administració local, diguem-ho així, i els moviments socials. I és un pla que bàsicament busca agregar totes les estratègies de les diferents administracions, dels diferents interessos dels agents que esteu aquí representats i intentar d'una forma consensuada o d'una forma coordinada buscar fonamentalment impulsar les xarxes de distribució o les xarxes locals de proximitat, i en particular la venda directa, des del llançament o la definició de 4 grans línies estratègiques. L'augment de la demanda a través de la major freqüència dels que ja són compradors i de l'augment de nous compradors, on la clau és la comunicació del valor afegit, la millora de la competitivitat dels agents que estan treballant en aquest sector i comercialitzant producte des d'origen o amb xarxes de proximitat a través de fomentar l'agregació empresarial o fomentar les sinergies i la capacitat d'infraestructures compartides, sobretot en l'àmbit comarcal, o des d'un punt de vista territorial de comarca, perquè no ens enganyem que al final la component territorial és una component extremadament important en la distribució de xarxes de proximitat i, evidentment, en la diferenciació i el valor afegit que té el producte. I el pla estructura a través de les diferents tipologies d'administració, com deia el conseller, des de la Generalitat fins als municipis, tant de zones productores com de zones de demanda, quines són les línies o les prioritats en les quals hauríem de treballar els pròxims anys. Estic certament fora de temps, per tant faré un pas molt breu sobre algunes pinzellades que recull el pla. En tot cas, com que serà públic i és accessible en els propers dies, entenc que per a qualsevol detall més puntual al respecte em remeto a la publicació oficial a la pàgina del Departament del Pla. Des d'un punt de vista d'informació, una de les primeres qüestions és, a través d'un marc legislatiu que publicarà el Departament, l'elaboració d'un registre voluntari de productors de venda directa i la creació de distintius, pictogrames i elements de senyalètica i comunicació que permetin diferenciar aquests productors o aquests agents en venda de proximitat, venda directa, d'altres agents. I, òbviament, també des d'una perspectiva d'informació és important que des de totes les administracions puguem posar en valor, puguem disposar d'un quadre de comandament que ens permeti tindre una visió de l'evolució de les dades d'aquest sector, perquè en aquests moments les dades oficials estan poc estructurades i moltes vegades cal fer estimacions i aproximacions a l'hora de valorar o posar en valor les xarxes de proximitat. Òbviament, les xarxes virtuals o la presència en el món online, seguint les indicacions del Ricard, és una de les línies també que totes les administracions, diputacions, consells i DAR es vol impulsar, així com tots els canals d'informació des del punt de vista disponibles des de les administracions locals. Hi ha un segon element, un segon bloc, que és la promoció d'aquest canal, la xarxa de venda directa, on es suma a les actuacions que ja s'estan fent avui en dia, des de presència en fires nacionals, fires internacionals, fires locals, fins a la promoció, a l'impuls d'aproximar l'oferta a la demanda, bé a través d'agrobotigues, bé a través de botigues tradicionals, de la xarxa de mercats municipals i l'Institut de Mercats Municipals de Barcelona, els mercats de pagès, com tenim exemples del de Sant Cugat, el d'Olesa, etc., o altres mercats no sedentaris que tenim al nostre territori. Evidentment, com comentava també, iniciatives com Gastroteca, Rural, etc., són altament potenciades o són elements que contribueixen a aquests vectors de promoció. Finalment, des d'un punt de vista, com dèiem abans, d'estructuració i integració del sector, més enllà de l'aprovació del marc regulador o de l'ordre reguladora, hi ha 3 eixos fonamentals. Un és prioritzar, incentivar,
totes aquelles subvencions que vagin dirigides a projectes agregadors, a projectes compartits, com el cas de Vilajuiga o molts altres, però buscar línies o prioritzar aquelles línies en les que diversos productors, una cooperativa, pugui agregar una certa musculatura d'oferta i començar a crear sinergies en els àmbits de la comercialització i en els àmbits de la logística. Per tant, clusteritzacions, associacions, cooperativisme, cooperatives mixtes, estil Teikei del Japó, o estructures d'associacionisme provincial són altament prioritzades a l'hora d'aquest pla. I entre elles, i molt especialment des de l'àmbit comarcal, l'establiment de centres logístics o centres de comercialització i generació d'economies d'escala en el que són plataformes per a la distribució del producte de proximitat. Insisteixo, des de l'àmbit comarcal, consells comarcals i, en el seu cas, en el cas d'Oqui, diputacions. I per últim, el pla també té o posa en valor la gran importància que és sumar o integrar les estratègies de venda directa, les estratègies de venda en proximitat, amb altres actius territorials, bé siguin els actius turístics, els actius lúdics, els actius d'oci o els actius culturals. I en aquest sentit, la vertebració de rutes de venda directa coordinades o juntades amb les rutes turístiques, el suport o la integració de la restauració catalana en la promoció de productes de proximitat o, per exemple, la col·laboració o la coordinació amb els grups d'acció local o amb les estructures de dinamització del món rural sobre els aspectes que són particularment referents a la comercialització des d'origen de productes són elements que el pla també posa en valor i prioritza sobre molts altres. Jo, ja per acabar, els deixo amb una frase de Steve Jobs, no té res a veure amb el sector alimentari, no sé que algú es mengi un iPhone, però sí que fa anys ell va anomenar o va citar en una ponència que moltes vegades la gent no sap el que vol fins que li ensenyes. Jo crec que estem en un moment ideal per ensenyar-li al consumidor que el producte de proximitat català, en aquest cas, és un producte de molt valor afegit i que realment té un gran recorregut per davant. Moltes gràcies i fins una altra.